Molt bon dia, jo sóc la Bets i aquí estem un altre vídeo en el canal. Si és el primer cop que estàs en el canal, doncs benvingut, benvinguda. I si havies estat aquí però no t'havies subscrit, doncs et convido a que ho facis. Molt bé, senyors i senyores, hemos vuelto. El vídeo que us porto avui em fa molta il·lusió, molta il·lusió, i és un vídeo que només puc fer a principis d'any, perquè si no, pues, perd tota la gràcia, i és el vídeo de pel·lícules més esperades del 2021. Primer de tot dir que el que us vinc a dir no és res de nou, si heu buscat ja a internet estrenos 2021, o si esteu una mica al corrent, com ho estic jo, però bueno, que si no, o si ja ho sabeu però voleu tornar a escoltar, potser hi ha algun detall que us diré que no sapigueu, i bueno, us convido a que fem el hype de les pel·lícules que venen totes juntes. Seguiria un ordre cronològic d'estrenes, però com que hi ha algunes coses que va com per grups, ja veureu, doncs serà bastant random, vale? Comencem. Vale, la primera pel·lícula que us porto és la pel·lícula de Cruella, que és una pel·lícula live action de Disney, que, com bé diu el nom, narra la història del personatge de la villana de la pel·lícula 101 Dálmatas, com es va convertir en la que coneixem el clàssic de tota la vida de dibuixos animats, en els seus temps de joventut. La protagonista d'aquesta pel·lícula no és ni més ni menys que la Emma Stone, mi reina. També surt la Emma Thompson i el Dev Patel. Vale, van sortir fa un temps les primeres imatges, s'ha anat posposant el dia d'estrena. Finalment la data d'estrena queda el 18 de maig del 2021. No l'he vist jo el tràiler, perquè no soc partidària de mirar tràilers. Els tràilers per mi fan spoiler, i jo prefereixo anar a veure la pel·li amb sorpresa i dir... Uau! Vale, llavors, la segona pel·lícula, que potser no la coneixeu perquè és com... no s'ha parlat gaire, és un altre live action de la pel·lícula Cinderella Cenicienta del clàssic de Disney. Diuen que serà super diferent i allunyat del que es va fer el 2015, que hi havia la Lily James com a protagonista. I és com una nova versió moderna del conte clàssic de tota la vida. I serà un musical. Llavors, la idea, la persona que va dir no s'han fet prou remakes d'aquesta pel·lícula és el presentador James Corden, que també està posat en el món del cinema ara. Bueno, en fi, que aquest senyor va anar a Sony i va dir anem a fer la pel·lícula. Sabeu qui serà la protagonista? La Camila Cabello, nenes. Bueno, jo estimo aquesta senyora, però aquesta senyora encara no l'hem vist actuar en cap ocasió, però, bueno, ja se verà. El dia 16 de juliol s'estrenarà aquesta pel·lícula, si és que no la placen més. No es té cap imatge encara, no es té res d'aquesta pel·lícula. Llavors, una altra pel·lícula, que també ja s'ha fet una pel·lícula abans, s'estrenarà la pel·lícula West Side Story. Jo, en xoc, al veure que tornaven a fer aquesta pel·lícula, perquè, com podeu saber, bueno, primer és un musical de Broadway que es va estrenar en 1957 i van fer la pel·lícula en 1961. Un clàssico, nena, un clàssico, però la tornen a fer. Qui és el director d'aquesta pel·lícula? Steven Spielberg ens ve a portar aquest musical. I qui seran els protagonistes? L'Ansel Elgort, jo no sabia que aquest senyor cantava. Ok. I la Rachel Zegler. Qui és aquesta senyora? No ho sabem, ho descobrirem en aquesta pel·lícula. D'aquesta pel·lícula també han sortit poques coses. West Side Story un altre cop pot sortir molt bé o pot sortir malament. I s'estrenarà el 10 de desembre. La següent pel·lícula que fa molt de temps que esperem la continuació és Sherlock Holmes 3. L'última que van treure va ser el 2011, és a dir, que passen 10 anys al treure la tercera. Els protagonistes seran els mateixos que ho han estat, i són el Robert Downey Jr., és a dir, és el que fa de Sherlock Holmes, també surt el Jude Law, que fa de Watson, i també surt la Rachel McAdams, que fa d'Irene. Però què passa? Hi ha un canvi aquí que a mi m'ha agafat a la patata, i és a dir que han canviat el director. El Guy Ritchie havia dirigit les altres pel·lícules, però l'han substituït per el Dexter Fletcher. Ja veurem aquesta entrega com serà. I s'estrenarà el 22 de desembre, si la pandèmia ho vol. Es va anunciar que la tornaven a fer, o sigui, el Robert Downey Jr. va fer un tuit en plan practicant la meva cara de Sherlock Holmes, i tot en plan... Vale, senyors i senyores, entrem a la primera secció d'estrenes, com li vulgueu dir, primer grup.
I és el grup del director del Ridley Scott, que és el director d'Alien, és el director de Gladiator, és el director de Blade Runner, i aquest any ens portarà 2 pel·lícules. La primera pel·lícula que ens portarà s'anomena The Last Duel. És una pel·lícula que s'estrenarà el 15 d'octubre. Sí. I és una pel·lícula drama, thriller històric. Thriller històric, en mi vida havia sentit jo aquest gènere, però bueno, ho acceptarem. Per què ho acceptarem? Perquè els protagonistes no són ni més ni menys que l'Adam Driver, el Matt Damon i el Ben Affleck. Però és que a sobre el Matt Damon i el Ben Affleck són els guionistes. A veure què passarà. I és un drama històric perquè narra la història de la França del segle XVI, en la qual 2 millors amics, un moment que miro els noms, el Jean de Courage i el Jacques Legris, es barallaran a un duel a mort perquè un acusarà l'altre d'haver violat la seva dona. Serà un thriller històric, nena. No ha sortit res d'aquesta pel·lícula, no ha sortit ni com serà el títol, ni cap pòster, ni cap imatge, només s'han filtrat imatges de plató d'aquests bons senyors. La següent pel·lícula, que també ens porta el mateix director, és la pel·lícula de Gucci. Es basa en la història real de l'assassinat de Maurizio Gucci del 1995, que diuen que el va assassinar la seva exmuller, la Patrizia Reggiani, l'anomenada Viuda Negra d'Itàlia. Vale. Però és que l'important d'aquesta pel·lícula és el cast, nenes. I és que la que fa de Viuda Negra és la Lady Gaga, que ja l'hem vist com a actriu a Nació una estrella, espectacular. I l'home que assassina, l'home mort, és un altre cop l'Adam Driver. Jo no estic preparada. I a sobre també es diu que sortirà l'Al Pacino i el Jeremy Irons i també per allà el Jared Leto. Estem nervioses, inquietes per saber més informació d'aquesta pel·lícula. D'aquesta pel·lícula tampoc se sap res, no es té cap imatge del set, no es té res. Les següents pel·lícules que vinc a parlar és que no puc, és que em desmaio, nena. Entrem a la secció Timothée Chalamet. Timothée Chalamet! Sí, hem entrat. Amb quina pel·lícula entrem? Amb una pel·lícula que s'havia d'estrenar el 2020, el 18 de desembre, però com 2 mesos abans van dir sí, doncs la movem un puto any. Però, senyors i senyores, la tindrem a l'1 d'octubre als cinemes i a l'HBO Max. Parlo de la pel·lícula de Dune. Dune. Bueno, ja em perdonareu, a mi, aquestes coses de l'anglès, pues sí, Dune. Dune és una novel·la del Frank Herbert del 1965, que ja es va fer una adaptació l'any 1984 i es va fer una minissèrie a l'any 2000. Però va arribar el Denis Villeneuve, perdoneu, jo que sé com es pronuncia el seu cognom, Denis Villeneuve, i va dir, anem a fer una altra adaptació. Aquest és el director d'Arrival, és el director de Blade Runner 2049, que són unes pel·lícules masterpieces visuals que jo miro jo i els meus ulls ploren de felicitat al veure la fotografia d'aquestes pel·lícules. Però és que a sobre aquest senyor sap el que es fa, perquè ha agafat el millor cast de Hollywood, o sigui, ha fet un puto combo que jo mirava el tràiler i estava així. Vale, el protagonista és el Timothée Chalamet, també surt la Zendaya, també surt la Rebecca Ferguson, també surt el Jason Momoa, també surt l'Oscar Isaac i moltíssims més actors que mires el cast i quan penses que ja no pot sortir més gent famosa, surt un altre. Ja us he dit que jo no sóc fan de mirar tràilers, però és que va sortir el tràiler d'aquesta pel·lícula i ojalà haver gravat la meva reacció perquè literalment vaig fotre un crit. Al segon 3, no us puc dir la sinopsis, bàsicament perquè jo vaig mirar el tràiler cridant, intentant no estar atenta de què va la pel·lícula, perquè no vull cap spoiler. És que literalment tinc apuntat em desmaiaré, no estic preparada. I la següent pel·lícula que ens portarà com a protagonista el Timothée és la pel·lícula de The French Dispatch, comèdia dramàtica.
Sí, nena, una pel·lícula del Wes Anderson i és una pel·lícula que també té moltíssims actors famosos. Ja ho va fer amb la pel·lícula d'Hotel Budapest, que tu miraves el cartell i sortien moltíssimes cares conegudes, i ho ha tornat a fer. És que no estic preparada jo per aquest cast. Ha sortit el tràiler ja tenim el pòster i tenim imatges que han sortit, no he mirat el tràiler. La premissa d'aquesta pel·lícula és que són 3 històries que estan interconnectades entre si i són com uns contes publicats sota l'epònim de The French Dispatch en un poble fictici de França que s'anomena Ennui-sur-Glacé. Ho veurem el dia 16 d'octubre. Estarem, si es pot, al cinema a primera fila veient aquesta bona peça audiovisual de la mà del Wes Anderson. Ara entrem a una secció que encara no diré el títol perquè ja el descobrireu quan presenti totes les pel·lícules, però anem a entrar a la bomba que ha llançat Marvel aquest any. Han presentat totes les produccions que faran fins l'any, 2025, sèries, pel·lis, de totes les coses possibles. Llavors, com que aquest any estrenaran moltíssimes coses, les diré per sobre i ens centrarem en una de les pel·lícules. Primer de tot tenim la pel·lícula de La Viuda Negra, que ja s'havia d'estrenar l'any passat, però finalment s'estrenarà aquest any del 7 de maig. Després tenim la pel·lícula de Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings, que és una pel·lícula que s'estrenarà el 9 de juliol. Després tenim la pel·lícula de The Eternals, no s'ha tret res, només s'ha tret el títol. El que ha fet llançar tot el fandom és que sortirà el Harry Styles, nenes. Però és com raro perquè busques com a Google tots i cadascú se l'apropia un nom dels personatges i el Harry Styles no té cap. Però bueno, ho descobrirem el 5 de novembre. Llavors, la pel·lícula amb la qual ens anem a centrar a comentar i cridar és la pel·lícula de Spider-Man 3. Si heu seguit les pel·lícules, cada pel·lícula de Spider-Man té com, en plan, Spider-Man Homecoming, Spider-Man Far From Home, i aquesta encara no ha sortit el títol. Pausa, totalment fals el que acabo de dir. Vale, penya, he de fer una intervenció perquè és que ha passat una cosa molt heavy, vale? I és que aquests últims dies va sortir el títol de la pel·lícula, em desperto, són les 6:50 del matí, jo estic dormida, miro l'Instagram i veig que el Tom ha penjat el títol de la pel·lícula. I jo, Virgen Maria Puríssima, ja tenim aquí el títol. Miro els comentaris i veig que la Zendaya li comenta what the hell, jo, what the hell què? What's happening here? Entro a l'Instagram de la Zendaya i també va fer una publicació revelant el títol, però és que era un altre títol. I llavors l'altre amic també va penjar un altre títol, o sigui, els tres tenien coses diferents, i els comentaris entre ells en plan, uah, per què tens una cosa diferent, o jo què sé, què estàs fent, saps? I jo, què esteu fent vosaltres, loco? I la cosa és que al final del dia van penjar com un vídeo revelant el títol de la pel·lícula i surt una pissarra plena de títols i surt el títol final que tindrem, que es dirà Spider-Man No Way Home, No Way Home, no he vuelta a casa, se va liar pardíssima. Vamos, que aquesta gent juga amb nosaltres, juga amb els nostres sentiments i juga amb les nostres taquicàrdies. I a part la cosa és que han sortit moltíssimes teories que els títols que havien penjat. Cada títol tenia alguna cosa a veure amb alguna de les pel·lícules de Spider-Man, en plan, les anteriors, saps? Jo no estic preparada. Vale, continuem. Que s'estrenarà el 17 de desembre. Aquesta pel·lícula comptarà amb tots els personatges que han sorgit anteriorment a les entregues. Però què passa amb aquesta pel·lícula? Serà una bogeria. Per què serà una bogeria? Perquè una altra persona que està confirmada que sortirà a la pel·lícula és el Benedict Cumberbatch. Tots sabem el paper que té aquest senyor i és el Doctor Strange a l'univers de Marvel. Aquest senyor arribarà i obrirà el multiunivers allà dins. Per què? Com sabem això? Com sabem que succeirà això? Perquè s'està havent una locura amb la confirmació de les persones que sortiran. Perquè, com sabeu, ja hi ha hagut 3 Spider-Mans, el Tobey Maguire, l'Andrew Garfield i el Tom Holland. Tots aquests han fet 3 versions del Peter Parker. Vale, la locura que hi ha hagut és que s'han confirmat ja que l'Andrew Garfield estarà a la pel·lícula. També sortirà l'actor que fa de Doctor Octopus a les primeres pel·lícules. També sortirà la Kirsten Dunst, la que fa de Mary Jane, a les primeres pel·lícules. I si mires a Google, també surt el que fa d'Electro a les segones pel·lícules i també a l'espera de confirmació, però que tothom diu que sí, que els han vist per allà en el set i tot això, hi ha el Tobey Maguire, és a dir, el que fa de Peter Parker, i també hi ha la Emma Stone, que és a dir, la que fa de Gwen. Jo no estic preparada per aquesta pel·lícula, quan van sortir totes les notícies cridava a entrevistes. El Tom Holland va dir I can say that it's the most ambitious standalone superhero movie ever made.
Seguint aquesta línia, tenim la pel·lícula de The Chaos Walking, que jo no sabia tota la liada que hi ha hagut amb aquesta pel·lícula fins fa uns mesos. És una pel·lícula de ciència-ficció que s'estrenarà el 5 de març, és a dir, d'aquí res, i els protagonistes són el Tom Holland, ja podeu veure per on hi ha la secció, la Daisy Ridley, que és la de Star Wars, també surt el Nick Jonas, i el Mads Mikkelsen. Vale, aquesta pel·lícula ha sigut una aliada que flipes, perquè és una pel·lícula que en teoria s'havia d'estrenar el 2018. Què vol dir això? Que és una pel·lícula que està gravada el 2017. I va passar que van començar a gravar, quan la van acabar de muntar i tot això, el director, o no me'n recordo ara qui, va dir que era inestrenable, que hi havia moltes escenes que s'havien de regravar perquè estaven mal fetes i que no es podia estrenar. Era una pel·lícula que al principi prometia moltíssim, però és possible que passi a la història com el pitjor fracàs de Hollywood que hi ha hagut mai, perquè han perdut moltíssims calés. I bueno, que el 2017 es van llançar les primeres imatges, tothom estava superdesto, i de sobte, l'any passat, el 2020, a finals del 2020, es va reactivar tot i van llançar el pòster, van llançar el tràiler i ho van llançar tot. I ha sigut com superestrany, en plan, what the fuck. Vale, no he dit del que va, molt bé, Berta, ole tu. És una pel·lícula, com he dit, de ciència-ficció que es situa en un futur distòpic en el qual el protagonista, que és el Tom, viu a un poble on no queden dones i a part els ha sorgit com una cosa que es diu The Noise, que escolten els pensaments dels altres. Llavors un dia pues, arribarà la noia i començarà a descobrir la veritat i tot això, i vamos, pum pum, se lia parda, nada es como lo que pensabas, etc. I per últim, seguint la línia de l'actor Tom Holland, que no sé si ja ho heu notat, però estic una mica malament per aquest senyor, és la pel·lícula de Cherry. S'estrenarà d'aquí res, és a dir, el 12 de març, però, per desgràcia, s'estrenarà a l'Apple TV. Endivineu qui es farà un mes gratis per mirar-la? És una pel·lícula crim, drama, policíaca, i els directors són els Russo Brothers, és a dir, són els que han fet moltes pel·lícules de Marvel, han fet Infinity War, han fet Endgame, han fet les de Capitán Amèrica i tot això, i és la primera pel·lícula sèria que fan, en plan, que surten de la línia de superherois. I per fer-ho compten amb l'actor Tom Holland i la Chiara Bravo. I té pinta de ser un peliculón. Narra la història d'un metge de l'exèrcit que té un trastorn d'estrès posttraumàtic i es torna addicte a l'heroïna i comença a robar bancs per pagar-se la seva addicció. La història aquesta l'han agafat del llibre del Nico Walker, i que és una novel·la autobiogràfica que explica la seva vida. I llavors és una locura perquè han tret 6 pòsters, perquè aquesta pel·lícula es divideix com en 6 capítols diferents, que són els 6 períodes del personatge principal. I va començar com una campanya de màrqueting perquè aquesta pel·lícula estigués nominada als Oscars, i és com que cada cartell suggeria una nominació, tipus nominació a la millor pel·lícula, nominació al millor actor. I lo heavy que tinc com moltíssimes ganes de veure és que es veu que cada capítol està gravat totalment diferent, és a dir, amb lents diferents, amb una cromàtica diferent, amb un disseny de producció diferent, i això ja es veu en el tràiler, perquè sí, perquè ha sortit el tràiler. Jo no acostumo a mirar tràilers, com he dit, però és que aquest tràiler l'havia de mirar i em va flipar, el tràiler està superben fet. El 9 de gener van fer com un acte per fer l'estrena de la pel·lícula. Es va convidar més de 3.000 crítics, reporters i cineastes. Totes les reaccions eren en plan, uau, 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 uau. En plan, la gent deia que es mereix la nominació i és com, what the fuck, seria l'actor més jove nominat en els Oscars. Però la mala notícia que diguéssim és que algunes fonts diuen que ja aquesta pel·lícula és impossible que estigui nominada als Oscars perquè s'ha incorporat massa tard i hi ha com les preferides que estaran nominades. Llavors serà molt difícil que estiguin nominades, però diuen que l'actuació del Tom Holland és digna de nominació. I fins aquí com les estrenes que he vist que podia destacar, n'hi ha moltíssimes més, però és que ens estaríem hores xerrant. Però sapigueu que hi ha altres estrenes que podeu buscar, però per exemple s'estrenarà també Un lugar tranquilo 2, que sortiran els mateixos actors que la primera entrega, més el Cillian Murphy. També es farà la pel·lícula de Top Gun Maverick, que no sé si ho sabeu, però Top Gun és un clàssic dels 80, amb el Tom Cruise de jove. I passa 34 anys després, i bueno, d'aquesta sí que ja han sortit 2 tràilers, crec, que ha sortit el pòster, ha sortit tot. I també, no he parlat, però hi ha bastantes estrenes d'animació, que també tinc moltíssimes ganes.
de les quals destaco la pel·lícula que és Ryan the Last Dragon, que és una pel·lícula de Disney, i han tret el tràiler i ho han tret tot i té moltíssima bona pinta, la veritat. Després també s'estrenarà la pel·lícula de Luca, que és una pel·lícula de Pixar, que és com supermona, en plan els dibuixos són com super cookies. També s'estrenarà la pel·lícula de Aya and the Witch, que és una entrega de l'Estudio Ghibli, ja parlarem d'aquest estudi algun dia, i és la primera pel·lícula que es fa en animació 3D. La pel·lícula està dirigida per el Goro Miyazaki, que és el fill del Hayao Miyazaki, que s'estrena el 18 d'octubre. I una altra cosa que crec que hem de destacar és que, al igual que s'han mogut moltíssimes pel·lícules del 2020 i s'han estrenat el 2021, també s'han mogut moltes pel·lícules que s'havien d'estrenar el 2021 i s'estrenaran el 2022. Uncharted, que s'havia d'estrenar el 16 de juliol, era el meu regal de cumple, però s'ha mogut el 11 de febrer, crec, i el protagonista també és el Tom Holland, així que jo estava cridant. Després també han mogut la pel·lícula de The Batman, que, com podeu saber, el protagonista és el Robert Pattinson. L'ha mogut com 2 o 3 cops, crec. Al final s'estrenarà el 4 de març de l'any que ve, però pinta molt bé. També s'havia d'estrenar Matrix 4 i tampoc es mou també l'any que ve. I també s'havia d'estrenar la pel·lícula de Morbius, que l'ha mogut 2 cops la data i finalment s'estrenarà el 21 de gener. Però abans d'acabar, vull fer una reflexió amb vosaltres que porto pensant molts dies i justament l'altre dia em vaig comprar la revista d'Acción de cinema i vaig llegir un article que va ser en plan, uah, tio, literalment ha posat per escrit el que pensava o ha confirmat. I és que, com podeu veure, totes les pel·lícules de les que he parlat o totes les estrenes, o sigui, és que us a internet hi ha com 49 pel·lícules més esperades i totes, quasi totes, és que són o remakes, o spin-offs, o live actions, o continuacions de coses, i és en plan, no hi ha espai, quasi no hi ha hype per creacions noves. Ara la franquícia de Marvel s'ha apoderat com del cinema i ha creat com un nou estil de producció. I què passa? Que això ha fet que els altres estudis o les altres produccions vulguin fer el mateix. Deia una frase superinteressant, que crec que retrata la situació perfecta. Los estudios ya no piensan en películas, piensan en franquicias. Jo soc la primera que soc superfan dels crossovers, de que tornin a fer no sé què, soc superfan de totes aquestes coses que està fent Marvel o que facin no sé què, no sé quantos, però és que realment és veritat. O sigui, no es dona espai al nou cinema, no es dona espai a les noves històries, i segur que n'hi ha, però ja no aposten per això. I menys després de tota la crisi que està havent del cinema, tot el canvi de format, perquè el cinema físic està perdent moltíssim. En fi, després de tot aquest moment de reflexió, és el moment d'acabar. I, bueno, espero que em deixeu als comentaris quina és la pel·lícula que teniu més ganes de veure o quines expectatives teniu, o si heu descobert una pel·lícula que no sabíeu que estrenarien i ara esteu living for ello. Bueno, qualsevol cosa, i que si us ha agradat, doncs no us oblideu de donar-li like, de subscriure-us i de fer aquestes coses que es fan a la xarxa de YouTube. Així que ens veiem aviat, si voleu.